Els Mossos d'Esquadra han localitzat a l'àrea de servei de l'AP7 a l'Hospitalet de l'Infant l'home vist a Salou, presumptament vinculat amb l'Estat Islàmic. L'individu buscat per temes de seguretat ciutadana hauria cridat aquest diumenge al migdia consignes islamistes al municipi de Salou. Segons el ministre d'Interior, Fernando Grande Marlaska, el sospitós és Khalid Makran, de 29 anys i nacionalitat holandesa. Els serveis d'intel·ligència l'haurien fitxat com a perillós sospitós i radical islamista que tindria suposats antecedents criminals. Després dels fets d'aquest diumenge, els Mossos han extremat la vigilància i reforçat la seguretat, fins a trobar-lo a una àrea de servei a l'Hospitalet. L'individu hauria estat traslladat aquí, a la comissaria de Cambrils, sota efectes d'identificació i s'estaria estudiant la seva documentació. A hores d'ara, en cap cas, hauria estat detingut.